El seu nom és Noelia i fa tres anys que li van detectar el síndrome de Safo, una malaltia que agrupa quatre patologies diferents, psoriasis, artritis, osteosis i artrosis. És degenerativa, crònica i encara molt desconeguda. Hi ha pics. Pues, a lo millor hi ha un brot de psoriasis que se t'ajunta amb una osteitis que se t'inflama l'os i després pues, l'artritis, que se t'inflamen les articulacions i el mateix un dia pues, se t'inflama el colze que al cap de tres dies pues, doncs, el que se t'inflama és el genoll. L'única cosa que et donen és antiinflamatoris i quan tens els pics de dolors, cortisona. La Noelia era una persona molt activa i aquesta malaltia minoritària li ha canviat la vida. Des d'aleshores no pot treballar i conviu permanentment amb el dolor. Jo m'aixeco amb dolor i me'n vaig a dormir amb el dolor i dormo amb el dolor perquè estic dormint i llavors tinc dolor a les mans, no em puc girar perquè tinc dolor en aquest cantó, a l'esternon el tinc fatal. El pronòstic no és gens clar. Els metges esperen, però, que s'intensifiqui la recerca en els propers anys i es puguin conèixer més detalls de síndromes com el SAFO.